Arriba Francesc Millán. Francesc, benvingut a l'Illa dels Flamencs. Moltes gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé. Endavant, posa't còmode, perquè anem a xerrar una mica i anem a descobrir qui és Francesc Millán. Potser molta gent ja quan te verà dirà «Ai, este xiquet ja sortia a la tele, este xiquet l'han vist aquí al Canal Terres de l'Ebre». Aquí sí, jo de fet vaig estar, ara no recordo si va ser fa uns anys, ara no sabria dir quan, però vam estar a un plató que queda per aquí propet fent El Mirador. Algun divendres, no? Algun divendres que te pessigaven de cap de setmana per presentar El Mirador. Recordo que vam fer alguns temes, ara que l'altre ja ho pensava, no? Que en tot el rebombori que està venint i molt justificat de la situació lamentable dels temporers a Lleida, aquí un dels temes que vam parlar també va ser dels temporers, en aquest cas... De la vendímia? No de la vendímia, sinó de la temporada dels cítrics, mandarina i taronges, que també és un dels temes en els següents mesos que haurem d'estar molt pendents. I que continua d'actualitat, eh? Vull dir que és un tema d'estos recurrents que cada any, quan arriba el moment, doncs tornen a sortir. Francesc, hem de conèixer una mica el teu currículum, perquè tenim aquí que ens han preparat una peça. Qui és Francesc Millán? Ara ho sabem. Si l'haguéssim de definir d'alguna manera, trobar una paraula seria complicat. És un bon professional i que amaga molt bé la seva vida personal a les xarxes socials. En l'àmbit personal, més o menys tímid, però sensual. El seu perfil d'Instagram, analitzat a fons, podríem dir que hi ha algunes fotos que són insinuadores. Té comentaris de moltes persones, entre elles Carlos Cuevas, el mite eròtic de molts catalans i catalanes. De fet, els dos junts podrien considerar-se la fantasia de molta gent. Però crec que el que no sap encara Francesc Millán és que qui més li comenta les fotos és la persona que està fent aquesta notícia. Però centrem-nos. A Francesc li agrada viatjar, descobrir món i descobrir històries humanes. Segurament per això molts dels reportatges que ha fet són sobre la crisi dels refugiats a Grècia i a Itàlia, la guerra del Sudan del Sud o Mauritània. Els ha fet al diari Ara, on treballa la secció internacional. També col·labora en aquesta casa. Va presentar diversos miradors temàtics abordant temàtiques de l'índole humanitària i escriu també al setmanari L'Ebre. Actualment també és col·laborador del Planta Baixa de TV3. Sigui on sigui, per molt que li agradi viatjar, defensa sempre les seves arrels, les de l'Ebre i les de Santa Bàrbara d'Onés. Això sí, avui passa per l'Illa dels Flamencs, una mica lluny del nostre territori, però on esperem que se senti com a casa. I ens veiem la setmana que ve. Fins aviat. La carta de presentació, era, era un repàs així, entre seriós i simpàtic, sí, no? Sí, una miqueta de tot que ens ha preparat el nostre company, Roger. Li perdonem. A Roger, veus, i no passa res. Roger, quedes perdonat si en algun moment donat has fet alguna foto que no havies d'haver tret. Francesc, des de sempre que volies ser periodista, des de sempre que t'hi volies dedicar a la professió, o quan eres minús volies ser una altra cosa? No, és curiós perquè molta gent quan els fan aquesta pregunta diuen que no, i jo en el meu cas, sí. De fet, sempre, moltes vegades a casa, ara ho recordem, clar, fa molts anys, jo quan era petit, jo jugava molt al carrer, no he sigut mai tampoc de... Ara, no? Que moltes vegades jo quan vinc al poble el que em falta a Santa Bàrbara és veure xiquets jugant al carrer. Jo recordo que nosaltres fèiem cabanyes als arbres, jugàvem moltíssim al carrer. I estàvem tot el dia passejant per fora. Passejant. I una de les coses que jo feia, juntament amb una veïna meua, era com en la bici, ens apuntàvem una llibreta i posàvem com averiguar, com fer reportatges d'investigació. Això és molt curiós, perquè aquesta llibreta, a part, la mantinc encara. I bàsicament el que fèiem era, doncs, depèn de la setmana i coses. A veure, en 6 o 7 anys o 8, no recordo quants teníem, ja et pots imaginar quin contingut era. Però era així com... Coses curioses. Ens marcàvem temes curiosos i que a veure si ho podíem descobrir què estava passant. Ara no et sabria posar algun exemple, però sí que eren molt temes lligats al poble o inclús a veïns. Averiguar, que no et sabria posar, averiguar per què estan fent obres a tal carrer. Molt bé. Què està passant allí? Què està passant? I jo des de petit sí que és cert que sempre, no sé per què, no sé d'on me ve, diguem, l'afició, la vocació del periodisme, però des de petit sí que ho dia, des de fa molt de temps ja, que m'agradaria ser periodista. Qualsevol periodista ha de ser curiós i observador, no? Li ha d'agradar molt saber què passa al seu voltant, no? És aquella persona que passa sent de dir que és un despistat i no, un periodista no pot ser un despistat. T'ho posa una mica més difícil, òbviament. Si ets curiós i si tens curiositat o et pica una mica tot el que passa al teu voltant, òbviament te facilita molt les coses. Però a la vegada, aquesta curiositat o aquest olfacte se't va desenvolupant en el temps. Vull dir que si als 8 anys no tens clar que vols ser periodista o possiblement no et passa pel cap, no vol dir que 10 anys després ho pugues acabar desenvolupant. I què és el que t'agrada més? Escriure, posar-te davant de la pantalla, posar-te davant d'un micro, ràdio, televisió, el que fas ara al diari... Agradar-me m'agrada tot una mica.
però jo és veritat que la meva vocació jo crec que està a escriure i a escriure reportatges en profunditat. Vull dir, ja la carrera quan estudiava és cap a on me vaig decantar i era com... És allò que te posaves a fer-ho, et passaven les hores i vaig tenir algun cas que havia quedat per a dinar i no me'n vaig recordar d'anar a dinar. Et va passar l'hora, te va passar l'hora. M'havien passat coses així i, de fet, en aquest sentit, sí. Jo quan disfruto més, ho disfruto molt, ho disfruto sortint a la tele, però pues, segurament el que gaudixo més és sobretot escrivint i si pot ser reportatges escrits des del terreny, des de fora, en el meu cas a la secció internacional i, per tant, viatjant, pues és com lo... Clar, perquè per a fer els reportatges que fas a nivell de seguir una actualitat internacional, t'has de desplaçar, has de... No, està bé que conegués in situ el que està passant. O dius, és que escric i en el meu temps lliure o en les meves vacances visito el lloc que... Clar, vull dir, hi ha hagut una mica de tot, i sobretot al principi. Jo recordo que el primer, ara ho dia el Roger en este vídeo, jo el primer viatge que vaig fer va ser el 2016, diria. Jo, de fet, era estudiant, estava fent segon o tercer de carrera, i ja hi havia alguna cosa que picava, no? I en aquell moment estàvem en un moment de crisi migratòria. Crisi, li hem volgut dir crisi migratòria, però jo crec que és més una crisi d'acollida, més que una crisi migratòria, però ens van vendre este concepte, en este cas a la frontera de Grècia, en Turquia. Clar, jo llavors estava estudiant periodisme, ja tenia, jo crec, desenvolupat una mica la curiositat pel que passava al món i teníem constantment imatges de què estava passant i no molt lluny de casa. I llavors, a partir d'allí, sí que recordo un dia que ho vaig comentar a casa, dic, hòstia, m'agradaria marxar a Grècia a veure el que passa. I allò va ser com, segurament, jo crec que va ser el viatge clau, en primer lloc perquè era el primer, i després perquè em va reafirmar que el que volia fer o el que m'agradaria fer durant un temps de la meva carrera era allò. I en aquest sentit sí que és veritat, vull dir, al final tu pots estar informant del que passa a Grècia. Ara, per exemple, en la pandèmia tots estem aturats a terra, diguem, a casa. I ahir, per exemple, la setmana passada va haver una explosió a Beirut, al Líban, i ho hem hagut d'escriure des d'allà, però és que una crònica, no només per al periodista, també per al lector, la riquesa, la qualitat que té una crònica escrita des del terreny, hi ha una diferència abismal entre si tu ho escrius a casa, bàsicament perquè tu no estàs allí, no pots estar observant què passa, no pots parlar amb la gent que ho està patint. No pots captar, no?, el que és el moment o... Vinga, anem amb el nostre pas a la cabra. Sí, si era un pas a la cabra, has vist? Tu posa't còmodo, però no mereixes molt, perquè si... A veure, que còmodo ell, així li posem. Sí, ho tenim. Pensa que em penso que el nou format del pas a la cabra l'estrenes tu, eh? Vull dir que és tot... No en fem sempre, fem diferents coses. Has sigut home de mirar tele? Has mirat tele? Sí. Sí. Sí, i TV3, de fet, i ara no és per quedar bé, vull dir... Jo, per exemple, de bastant jovenet, de bastant petit, sóc jove ara. Home, i tant. Mirava molt per horaris. No sé exactament per què. Suposo que era quan fèiem horari intensiu als estius a classe, que acabàvem, vull dir, no fèiem classe per la tarda, mirava molt el club d'Albert Om. Me va enganxar. Ma mare també acabava de treballar, just llavors posàvem la tele, sortia al club i és un dels programes que tinc així molt marcat. Doncs bueno, això no te l'he fet. Però vinga, va, anem a començar. Atenció, en la lletra A. Nom del presentador del programa Casas Show. En la lletra A. Casas Show. Casas Show. Això és actual o no? No, això fa molt de temps. Això ja forma part de la història de TV3. Potser no havia nascut, eh? Potser no havies nascut, potser. Ni idea. Pensa que TV3 va obrir portes o va començar a emetre el 1983, vull dir que no havies nascut. No, jo no havia nascut llavors. Passes la cabra? Passo la cabra. Àngel Casas Show. Te sonava? No. Bueno, va, una altra. En la lletra E, programa dedicat a la terra amb Tomàs Molina. Lo feien abans del telediari o del telenotícies. Este sé quin programa és. En la lletra E, dedicat a la terra. De dia... Sé quin programa és, però és que no recordo el nom. No, tornaré a fallar, jo crec. No t'atreveixes a dir res?
Ja no, dins de la Terra. Extraterrestres? No. No. Espai Terra. Espai Terra, ah. Sí, que quasi li sonava. No, ara em sona, eh? Vull dir, ara, clar, ara li sona. Vinga, a veure, este també és dels clàssics de TV3, potser tampoc no havies nascut. En la lletra F, concurs presentat per Josep Maria Bach. En la lletra F. F, ja veuràs que ho suspendré tot, Lluïsa. Ui, mare, quines preguntes F. Més difícils que poseu, no? Això ho han fet ell. F, Filip Prim. Filip Prim, molt bé, has vist? Vinga, va, que ja s'ha començat a animar la cosa. En la lletra S, sèrie documental sobre les diferències entre homes i dones. Que no fa tant, eh? Ja. En la lletra S. S. Diferències entre homes i dones. Seria una... En la lletra S. Clar, un sense ficció, no? Perquè el no. Sense ficció és diferent. Claro. Crec que no, eh? Home, algun conflicte? Algun conflicte entre... Sexes. Sexes? En? En? Home, no li puc ajudar, no? Sexes en guerra. Sexes en guerra. Ah, bueno, va. Clar, m'has donat pistes, però no les capto. Però les capto, no, ja veig que no. Però bueno, va, el 50%. En la lletra T, va, que s'acaba este suplici. Número dels acompanyants del concurs de l'astròleg. Eren... Tres i l'astròleg, molt bé. I l'última, en la B baixa. Qui és el qui jutja? El programa debat de TV3, molt al principi, amb Josep Maria Puyol. Puyol. Qui és el qui jutja? Com se diria? No sé què. Jutja. Basté, no? Per dir-ho, perquè ha estat a molts... No, en la B baixa. Ah, en la B baixa. Sí, i és un nom. Qui és el qui jutja? El programa debat de TV3. És... Vostè jutja, veus com sí. Bé, ja tornem a ser aquí després d'aquesta... Potser hauran de reajustar les seues televisions? Ah, no, me diuen que és un problema nostre. No sé si és la calor, la falta de fer vacances o tot una miqueta en conjunt. No es preocupen, ja torna a estar tot afinat i tornem a tindre la senyal que tocaria aquí a l'illa dels flamencs. I on anem ara, doncs? Anem a fer una connexió amb el nostre productor executiu, Roger Font. Roger és una d'aquelles persones que, en teoria, l'especialista en sèries d'aquí la casa és Dani Camacho, però sembla que ell ha trobat alguna cosa que és interessant, alguna cosa gratuïta a través d'aquestes plataformes digitals. Roger, endavant, explica'm-nos això que has trobat. Bones, Lluïsa. Doncs avui la proposta és molt diferent que sempre. Normalment l'expert en sèries sol ser Dani Camacho, qui ens parla moltes vegades de coses i propostes que podem trobar a plataformes digitals. Avui us parlaré de dues plataformes a les que té accés moltíssima gent. Una és YouTube i l'altra és Prime Video. Si som Prime a Amazon, normalment doncs, tindrem aquesta plataforma gratuïta també, amb accés a il·limitades sèries, sobretot espanyoles, i produccions també catalanes que podem trobar ara a més traduïdes al castellà, moltes d'aquestes. Comencem per Plats Bruts, és una sèrie mítica de Televisió de Catalunya, produïda per El Terrat i que van interpretar Joel Joan i Jordi Sánchez en el seu dia. Una sèrie que ara es pot recuperar a Prime Video i que, a més, aquesta mateixa plataforma streaming l'ha fet traduïda al castellà per a doncs, que tota la gent de l'Estat pugui gaudir d'aquesta creació catalana, que en el seu temps va tindre molt èxit, que en les reposicions que es van fer a TV3 també en va tindre molt, i ara doncs, continua tenint-ne a través d'aquesta plataforma digital, Amazon ha decidit apostar i, per tant, es pot veure. Però, a més, hi ha dues altres propostes de Televisió de Catalunya i de la companyia Minoria Absoluta que són propostes que es poden trobar gratuïtament a la plataforma YouTube i que s'han posat a disposició de la gent que les vulgui gaudir després de molt de temps. Una és el musical de la família Irreal, un musical que va fer-se fa aproximadament uns 5-6 anys a un dels teatres més mítics de Barcelona, el Paral·lel, una obra de teatre que parla sobre l'abdicació del rei abans que el rei abdiqués i, per tant, doncs, fa tota una paròdia amb les circumstàncies i els escenaris que es podien plantejar en cas d'abdicació i en cas que el rei Felip
VI, l'actual rei, doncs no hagués acabat sent rei i hagués abdicat a favor de les infantes, la Cristina i l'Helena. Una paròdia molt graciosa, musical, que acompanyada doncs, de tots els textos i de la interpretació dels actors que hi apareixen, la fa molt bona i és un no parar de riure, tot i ser televisada i poder-la veure per internet. I l'altra obra és també un altre musical de la mateixa companyia, en aquest cas és Polònia el musical. La independència té un preu i just parla del moment en què a Catalunya hi ha el màxim nivell de tensió política per aquesta qüestió de la independència i explica la posició de tots els partits en una part molt humorística, amb molta música també, i a més amb un punt de vista molt diferent del que normalment es tracta la política i també normalment es tracta el programa Polònia de TV3. Per tant, són propostes que podem gaudir de manera gratuïta i de forma molt de molt fàcil accés a través d'un Smart TV, a través del mòbil o a través de qualsevol dispositiu que tinguem a casa i que aquests dies podem aprofitar. Roger, gràcies per aquestes recomanacions. A més, la majoria encara estan d'actualitat, eh? Menys lo Plats Bruts, que sempre mostrava aquell somriure, doncs la família real, ja ho sabeu, que està en este moment, no sé si delicat és la paraula, però bueno, ahí ho deixem, i el tema de la independència. Per tant, ho tindrem en compte. I ara sí, anem a descobrir on està Amado, perquè sembla que Amado està arribant quasi a la desembocadura del riu Ebre, allí on el riu Ebre mort, i, o s'ajunta, en aquest cas, amb la mar Mediterrània. Em sembla que està riu avall a una illa, però estirà la nostra o no estirà la nostra? Amado, on t'estàs situat el dia d'avui? On et trobes? Explica-m'ho. Què tal, esteu a gust? Va tot aquí al plató. La veritat que me trobo ara mateix a una altra illa. Bé, bueno, estic fora de l'illa, però la podeu veure ara mateix allà al fons. És la illa de Sapinya, una de les últimes illes en riu avall en busca de la desembocadura. És una illa que és, la veritat, un paradís per a les aus que aniden i també viuen aquí al delta de l'Ebre. Està restringit al seu pas, no es pot entrar, és totalment verge. Fins a fa poc a la illa de Sapinya inclús hi havia un ramat de cabres per a poder a limpiar una mica la illa. I també fa molt pocs anys va passar per aquí la Penélope Cruz per fer una seqüència de la pel·lícula Sàhara. Ja ho veu, una illa ja cinematogràfica. No és la illa dels flamencs, però la aniré continuant buscant perquè és estiu, a part que fa molta caloreta i també suportant la mascareta anem buscant-vos per tot el territori. I avui hem volgut visitar, no visitar, sinó enfocar aquesta, la illa de Sapinya, una bonica illeta que tenim aquí, riu avall, en busca de Deltebre i també Sant Jaume d'Enveja. Bé, continuarem aquest estiu oferint-vos cosetes i, com no, buscant-vos. Això sí, com sempre, en la companyia de la careta, que ara me l'he llevat perquè aquí hi ha tan poca gent que només estic jo i el soroll de l'aigua. Fins una altra! Podríem dir que és mascareta, no és careta. Encara de moment no m'ha arribat, potser de cara a l'hivern ens faran posar una careta, però de moment encara anem a la mascareta. Això sí, com diuen l'illa de Sapinya, doncs un paradís per a les aus. Menys mal, està ben conservada perquè l'accés de les persones doncs està molt limitat. I continuem nosaltres a l'illa dels flamencs, aparquem la música, deixem el vino que es prepara perquè sabem que avui és el protagonista del nostre concert, però de seguida rebem a la periodista que ens arriba des de la Cala, tot i que suposo que últimament ja és una miqueta més de Barcelona, de seguida ho parlarem, que és la Fàtima Llambric, a la qual donem la benvinguda aquí a l'illa dels flamencs. Fàtima, benvinguda, què tal, com estem? Com estem? Molt bé, encantada de que hagués acceptat la nostra invitació i hagués vingut a aquesta illa dels flamencs. No me faltaria, gràcies a vosaltres. Que així a l'estiu, així l'estiu s'agraeix d'estar en una illa. Fàtima, benvinguda, fes-nos una miqueta de currículum, perquè Déu-n'hi-do, ets periodista,
molt curt, el meu currículum. Home, el periodista és molt curt, però t'has especialitzat i has fet algun que altre màster, no? Ho vinculat també al final en el que t'agradava? Sí, bueno, va anar una mica així de... Ja he acabat la carrera, podria estudiar alguna cosa més per no acabar de perdre el fil i va ser com vaig fer criminologia, sí. I després, bueno, una mica ha vingut tot rodat, eh? Ha vingut tot rodat. Bueno, fem al principi que les històries així en un titular se resumeixen molt bé, però hi ha molt més. És a dir, Fàtima sempre havia volgut ser periodista? Bueno, ja una vegada havia de començar a triar què fer, sí, saps? Vaig pensar, això em podria agradar, pensant ja a perspectiva de treball, no? Tampoc tenia massa altres opcions, eh? Vull dir, no pensis que... No sé si vaig acabar posant història, perquè, bueno, pues a classe d'història ja em semblava bé, però tampoc sense saber quin futur anem a donar amb la història, saps? Vull dir que sí, una mica sí. Una mica sí. El que no tenia clar és... Tele, per exemple, jo pensava, és que no podré entrar mai a la tele, i com s'entra, i on te convoquen les oposicions, i... Això sí que no ho tenia definit. Perquè tu vas fer les pràctiques al Dia de Tarragona uns quants estius, no? Sí, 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 aquí a Tortosa, a més... Sí, quan estava estudiant vaig pensar, bueno, jo què sé, els envio un currículum. I a mi em feia gràcia a Tarragona, perquè a mi Tarragona m'agradava molt, i per amistats i tal. I em van dir, sí, però a Tortosa. I jo, bueno, vale. I vaig estar la mar de bé, naturalment. I, bueno, i és com s'aprèn, no? Vull dir que la carrera està bé, però aquí amb el dia a dia, i a més, em sentia afortunada perquè, ostres, allò que escrivia sortia publicat. Clar. I en aquell moment em fa molta gràcia. I tant, comença a firmar, no?, els primers articles sí, tal. Sí. També vas estar una mica en ràdio, no?, a la ràdio del teu poble, a la Cala Ràdio, també. Sí, vaig estar uns mesos a la Cala Ràdio. Vaig estar a la SER fent alguna coseta uns caps de setmana, però de seguida van fer retallades i ja no. Bueno, quatre pinzellades així ràpides. I de cop i volta, diu premsa escrita, ràdio, i fas lo salt a la televisió? Jo vaig fer les pràctiques de la carrera, les que són homologades de la carrera, les del diari eren una més a més, les vaig fer a TV3, vaig demanar a Tarragona, vaig pensar, segur que allà són menys, i alguna cosa més em deixaran fer. I tu, això de Tarragona, te llama molt, eh? Sí, i em llamava molt. Alguna cosa més em deixaran fer. Llavors, anava de Cerdanyola, on te vivia, a Tarragona, fer les pràctiques, l'Agustí Forner em deixava sortir una miqueta abans, tornava a agafar el tren, me n'anava a Bellaterra a estudiar, escoltar classe o jo que sé què, i així va ser l'últim curs, no? Després vaig fer alguna substitució puntual i ja de seguida van treure, o relativament de seguida van treure, al cap d'uns mesos, les oposicions. Que, de fet, des d'aquelles ja no se n'han convocat fins ara fa poc, no? Vull dir que va ser com... Home, ha estat una mica, no sé si segrestada o ha estat una mica, no? TV3 ha estat una mica així com... Bueno, clar, com tota l'administració pública, no s'han tret oposicions, no? Això no és bo. Però bueno, i què tal la tele? Perquè és bastant diferent, no? Sobretot del que és la premsa escrita, de la ràdio. Pot tindre certa semblança, però no té res que veure preparar-te tu un article, sortir allà i explicar-ho. Saps què passa, a vegades? Jo feia la broma de... Hi ha notícies que... És més difícil treure-les per tele. El diari té altres dificultats, només faltaria. Però tu t'expliquen una informació, la contrastes, piques i pot sortir una notícia. A tele, si d'allò no hi ha imatges, no pots anar a fer imatges, no tens ningú que t'expliqui a càmera una part o tot. Clar, a vegades dic, amb aquesta casa hauríem de fer un diari, perquè... Hi ha cosa que no hi ha manera de que la puguis treure, o costa més, o és igual. I després els tempos, no? Tu pots ser més ràpid o més lent escrivint i estructurant-te la informació, però amb un ordenador a qualsevol puesto montes una notícia. Clar, amb tele també ho fem, també ho fem en terra, amb un ordenador. Sí, però, bueno, ha d'haver algú que editi les imatges, això s'han d'ingestar al sistema... El procés de producció és molt més lent. És molt més lent i totalment diferent. Però després té altres coses, no? Té un impacte, la premsa escrita sempre queda, no? Bueno, jo crec que tot té els seus... La ràdio l'he tocat menys, eh? Tot té els seus al·licients i... Però, no sé, he de dir, la notícia més ràpida que has pogut muntar en tele. Ostres, doncs mira... Quan el Manel Prat va deixar de ser director general de la policia... Me'n recordo que jo estava comprant en un súper i ens... Estava comprant al súper? Sí. Ens enterem i és... Ostres! Ja. Vaig deixar el carrit del súper ple. Adiós, senyores. Me'n vaig anar... Crec que vaig agafar un taxi, sí? Cap a la tele. I llavors ja vas estructurant, no? De...
ostres, això, no? Referències, què ha passat, quina ha sigut l'etapa conflictiva, quins han sigut els projectes que ha fet. I vas estructurant i arribes a la tele i comences a picar. En aquell cas no vam fer vídeo, sinó que vaig sortir un plató del Tenevespre. Bueno, has de tindre, diguéssim, la part freda de... Cuidao, ho he d'escriure ràpid, però cuidao que escric, no? Perquè l'audiència, no sé, són 600.000 persones, són 700.000, és molta gent, vull dir, no pots fer una animalada, no? Bueno, i encara que fos menys gent, per orgull professional, no? Però també és cert que aquest és l'al·licient, perquè arribar, saber que tens una roda de premsa, que tot és tan estructurat, per dir a la... Per això no ens hi posàvem, no? Vull dir, per dir a la gràcia. O sigui, que tot el seu. La més ràpida, però també la que t'ha costat més temps. És a dir, què et costa més? Perquè, clar, suposo que aquella que realment... Els temes que tractes els has de fer, entre cometes, entenedors o planers, no? Que per això tens bona fama, perquè són temes realment complicats. T'has especialitzat bastant. Bueno, però això és... Jo penso que si ho fem planer és perquè ho hem entès, no? A vegades, si no es fa planer és perquè no ho hem entès. Llavors, si no ho hem entès, és... És difícil d'explicar. Ho dic com ho han dit els altres, que no m'equivocaré. Oh, bueno, sí, sí, perquè en altres molts la volen colar tothom, els periodistes, tu això ho saps, eh? Saps què vull dir? I tant. Bueno, és part de la feina i part de la gràcia, crec jo, saps? De, a veure avui, per on la volen colar. Jo crec que té gràcia, això, saps? Bueno, però ara portes, no? Abans ho comentàvem, portes 15 anys, ja? Jo crec que són quasi 15. O no sé si són ja quasi 15, o ja està fent molt de temps que dic quasi 15 i deuen ser més. I és una miqueta més. No, més o menys. Ja estàs arribant a la majoria d'edat i encara no tenen a compte. Sí. Jo crec que és aproximadament 2004, jo crec que hi havia tret les opos, més o menys, eh? Sí. I temes delicats, no sé, perquè, clar, tu temes delicats et tractes tots els dies, no? Perquè... Però no sé, quan te toca una mica més a prop, penso jo el que van ser els atemptats, que abans també ho comentàvem, d'Alcanar, que van començar una mica a Barcelona, es van començar a relacionar i que també, déu-n'hi-do. Mira, jo penso que delicat és tot. És a dir, si jo me'n vaig a fer unes festes majors, òbviament que si m'equivoco no és la mateixa repercussió i no. Però bueno, també és la mateixa feina, per tant, en aquest sentit també és delicat. Els atemptats, el més complicat, jo crec que el que a mi em feia patir, si es pot dir patir, és... Jo tinc la informació X, aquesta caixeta. Jo no tinc més informació que la que hi ha amb aquesta caixeta. Per tant, jo he de traslladar a l'audiència, només puc traslladar això. Però la manera de dir-ho, com expressar-ho, no vull tranquil·litzar-los més del que cal, si és que els mitjans tenim alguna influència, que això ja és una altra cosa, i no vull esverar-los més del que cal, sense saber el gruix d'informació real que no el tinc jo, que el té la policia, o que fins i tot anava tot tan ràpid que no tenia temps ni tindre'l ni la policia. Això sí que era de, bueno, què estem dient, com ho estem dient, però ja no perquè ho tinguis contrastat, que òbviament era qüestió de si ens hem d'esperar, mos esperem, però que estigui contrastat. No és això. És, vale, molt bé, jo tinc contrastat això, però detrás d'aquí què hi ha? Que no sabem. I això sí que ho diferencia. És situar una mica el fet en tot de dir, perquè, claro, no és un fet puntual, sinó que és... que ha de tindre un voltant, que és el que vols trobar una mica. I aquí sí que va ser algo diferent de tot el que havia... De tot el que havia... Bé, jo crec que tots, no? De tot el que havíem fet tots, i particularment jo, aquí sí que vaig notar de... He cuidat, saps? La majoria d'informació que tractes tu, de les notícies que tu dones, clar, hi ha una part d'informació que és... que està sota secret de sumari, o que és una investigació policial, llavors com ho fas per al que tu dius? Dius, tens el que tens, però... Sí, però això em preocupa menys, perquè tu ja saps d'on te venen les coses i per què et venen, no? Per tant, és més controlable. Un atemptat és més a la desbandada. I a més no saps si hi haurà continuació. Escolta, nosaltres vam vindre aquí al Canà, un equip de suport de Barcelona, tres, Mireia Segú, Guillem Prieto i jo, un equip de suport perquè pertany a la gent de Tarragona i Terres de l'Ebre, no? Veníem a fer una explosió que no sabíem si era gas o què, però una cosa
tancada. Ja havia passat, ja havia succeït. Clar, nosaltres marxem a fer els vídeos, fem els vídeos del dematí, dinem per aquí, marxem i ens enterem de la segona explosió, però com una cosa encara molt tancada al que era el xalet d'Alcanar. I vam trucar dient, l'equip de Tarragona està venint, però si hi ha hagut una segona explosió necessitaran gent d'ajuda, per si fan directes, nosaltres fer vídeo. Si voleu, girem, que encara no havíem arribat ni a la cala, si voleu, girem i els hi fem el suport. I ens diuen, no, veniu, perquè no sabem què ha passat a Barcelona. Va ser aquell moment... Clar, llavors dius, cuidao, no? Cuidao, perquè arribarem allà i no sabem quin terreny no xafarem, això sí, no? I llavors s'anava com si hi hagués un poquet a poquet, com una flor que s'anava obrint, sí, no? Sí, bueno, i els nervis d'estar a l'autopista i pensar, a Barcelona fa falta gent, ja hi ha gent, eh? Però a l'estiu pues, són menys, com més aviat arribem, no? Aquesta sensació sí, però bueno, ja és part de la feina. Eh? I la notícia més interessant que tu recordes o la que més hagués... No sé si de treballar al final, perquè, claro, tampoc no puc dir que m'ho vaig passar superbé, no, però a nivell de motivar-te, a nivell de dir... Per mi hi ha un moment del judici a l'Urdangarín que vaig trobar molt determinant, que és quan ell fa referència a un email del rei emèrit, Joan Carles, i que la magistrada el va parar i tal. Bueno, jo vaig pensar, mira, és interessant, els judicis sempre acaben sortint coses que... No? Que tarden més o menys, sí. Però acaben caent. Que no té repercussió, perquè no té repercussió, però a mi em va semblar molt interessant, i ho vam dir a la peça i tal, eh? Però vull dir que, bueno, que ahí se quedó, no? Que potser ara té més sentit amb tota la informació que està sortint ara. Sí, vull dir, a vegades no cal anar a buscar la gran notícia, sinó un detallet d'algo, a vegades té molt més sentit o té molt més contingut que segons quines coses que li donem potser molta vida, perquè els mitjans fem això, però la rutina periodística és així, però que quan s'acaba ja no té més trajectòria. S'ha complicat la feina en tot lo de les fake news, en tot lo que arriba, totes aquestes intoxicacions que parlàvem abans. Un dia parlava amb una persona X, d'un sindicat, en este cas, i li feia unes preguntes i em deia, és que hem fet un tuit, jo no miro Twitter. Diu, com que no mires Twitter? Sí que miro Twitter. Però no t'haig de seguir pel però Twitter, no? Però per mi no té validesa el que té Twitter. Jo a Twitter penjo una notícia i potser estos dies estic fent un vídeo de les platges del poble. Per tant, no és... Jo pregunto, em respon si vol respondre i si no, no, però que has penjat un tuit, me da igual, saps? Estem entrant en aquest joc i els mitjans i els periodistes en som els culpables. I fem notícia a partir d'un tuit o fem notícia sí. A través de... No? Sí. I això té un perill. Sí, perquè al final estem fent d'altaveus quan, bueno, senyors, la publicitat té un preu. Sí, en aquest sentit, sí. Bueno. Bueno, a banda de tota la informació, ara fa 2016, em sembla que era que presentaves un llibre, no? Sí. De dir, jo t'he preguntat escriptora i periodista i escriptora, i m'has dit, no, periodista. Sí. Però has fet un llibre. Bueno, he fet un llibre, però no sóc escriptora. Vull dir, vale, perquè... Però podria ser que em fes un altre, però bueno, anem a parlar d'este sí. Primer, el Sense Cadàver, perquè a més és un cas que més o menys també està una mica relacionat sí. Amb el territori, sí. No? Sí, bueno, potser per això també em va llamar, eh? Per això i per altres connotacions. Bueno... Per mi, Sense Cadàver era la manera de demostrar-me que, a banda d'un minut i mig que dura una notícia, que si sentissin els editors del TN em dirien no, t'allargues i a vegades es fas de 2 minuts, vale. Que costa molt, eh? Sí, que ens costa encabir-ho. No, a banda d'això, vaig pensar, tinc ganes de tractar un tema en profunditat. És a dir, les notícies del dia a dia, escolta, podem estirar un tema, però hi ha un moment que en tens un altre i en tens un altre i sí que pots recuperar el cap del temps, però no amb la mateixa intensitat, perquè no, la feina se't menja el dia a dia. Llavors és, va, em dedico a un cas. I este em va semblar molt interessant per diferents factors i és com, bueno, jo segueixo això, de fet, el llibre està publicat i jo continuo treballant-hi a ratos perduts, potser per no fer res, eh? Però ja per mi mateixa. I era una manera també de vincular-ho amb criminologia, era una manera de, com d'aplicar-ho, no? I este era el primer objectiu. Després ha acabat sent el llibre i contenta de que ho sigui, eh? Perquè, bueno, el llibre és una manera de dir, mira què he hecho, has visto? Però
era també demostrar-me a mi. No? Bueno, era com una investigació, sí. No? De dir, sí, anem a, sí. Tot el que t'havies especialitzat ho anem a aplicar i és el que tu sí. Dius. No, no resumir una notícia o un reportatge sí. Que era bastant limitat o una entrevista, sí. Sinó que anem una mica més enllà. I estàs treballant en algun altre llibre? O... Sí, sí, amb la mateixa idea dels homicidis amb ocultació de cadàver. Són dos casos i el que passa que estic treballant una mica poquetet. I això fa que va passant el temps i aquí no hi ha nada publicado. Però bueno, no passa res, saps? Vull dir, ho faig al meu ritme. Arriba tot aquest temps de la Covid, que encara continua, de la pandèmia, que has viscut, ho has vist també com una de dir, no sé si hi havia una investigació detrás, perquè s'han dit tantes coses a banda de l'epidèmia, que si de cas ho havien fet, que si era per a debilitar, que si hi ha realment alguna cosa en algun moment donat, t'ho has plantejat? El que em plantejo, no tinc ni idea, no? El que em plantejo és, des d'aquí no tenim aquesta informació, no? Jo crec. No sé si intel·ligència dels Estats Units la pot tindre, o d'altres països. En tot cas, si no la tenim, jo crec que no podem entrar en el joc de... Això s'ha creat en un laboratori... Ja, bueno, on se demostra? És que s'ha bueno, pogut crear en un laboratori, potser també ho hagués pogut crear jo, però algú està... Perquè és que si no, amb tot, podríem fer... I sí! Llavors, jo crec que no ens estem fent bé perquè... Donem peu a que tothom pugui entrar en aquest joc amb coses de menys importància, però que potser afecten més la nostra vida del dia a dia. Llavors, la conspiració està bé com a conversa de bar i conversa de sobretaula d'amics perquè et dona joc i és necessària, però periodísticament no podem jugar, jo crec, al joc de no, jo pregunto i ell ho explica. No, no, no. La teva feina no és només preguntar, sinó això quin context té. Clar. I aquí potser sí que hem d'anar en compte, no? Per tant, jo no m'ho he plantejat. O sigui, jo el que el plantejo és que em fastidia una mica la mascareta i la porto cada dia a tota hora. I que a Terres de l'Ebre estem relativament bé, però, bueno, no ens acomodem, perquè això... Però no és que estiguin immunes, No estem immunes. No, correcte, no és, és una loteria, no? I ens movem perquè anem a treballar fora, perquè venim... per tant... Bueno, no sé, saps? Vull dir, està alerta, ja no està en el problema d'on ve i no que no és competència nostra, sinó que a petita escala poder fer i portar una vida més o menys normalitzada, no sé si dir com la que portàvem que no, perquè tens aquella poreta, no? Jo crec que sí que està. Clar, compte. Continua convivint entre nosaltres i no sabem ben encara ni com agafar-ho ni ningú i suposo que això ens fa una mica més de temor. Sabem que estàs molt bé, però quan vens a la cala continues vinculada, vens, passes les vacances, vens tots els caps de setmana, com ho fas això? Bueno, ara portava sense vindre molt de temps. Suposo que per la pandèmia, no?, també. I abans, perquè estàvem treballant a Madrid i llavors, bueno, com que ja començaven a sortir els casos de Madrid, és, no me n'aniré al poble si entre setmana estic a Madrid, que estàvem... vivint d'hotel i menjant de bar o de restaurant, és a dir, sense, no estàvem tancats a cap banda, exposats, no? Clar, llavors, bueno, sí, això sí que et fa canviar una mica, perquè, però si no, jo no dic cada cap de setmana, perquè quan arriba el divendres dic, bueno, s'està molt bé el poble, però vull descansar i no vull fer 150 quilòmetres, però sí, sí que hi vinc sovint. I és una de les coses bones d'aquest estiu, que per tema pandèmia ja no m'he plantejat, jo crec, com moltíssima gent, cap viatge, que dius, bueno, doncs he aprofitat a la gent, he aprofitat les amistats, la família, he aprofitat les platges de la cala, el dia a dia, saps? I he estat estupendament bé, vull dir que sense desmereixer que és fantàstic viatjar, només faltaria. Però també ens ha servit per fer aquesta pausa de, bueno... Sí, aquesta pausa que hem d'aprofitar i tornar-nos a enamorar o tornar-nos a trobar, no?, o situar-nos en el lloc que estem, que a vegades mos se complica una mica, però sí. Tu continues sent de la cala, a més tampoc no has perdut, no t'has posat a parlar amb barceloní quan has fet... Bueno, aquí trobo de tot. Aquí em trobo de tot. Què te diuen? Des de zona d'aquí em diuen, ja no parles com naltros, bueno, tampoc parlo xinès, a veure. I des de Barcelona em diuen, és que no has canviat gens el parlar.
he marxat als 18 anys a estudiar a Barcelona. M'he contaminat. Hi ha gent que es contamina més i gent que es contamina menys. M'he contaminat i crec que és pràcticament inevitable. I jo d'aquí 20 anys no sé si encara no m'hauré contaminat més. Per mi fantàstic mantenir-lo, però vull dir que tampoc em faig una bandera d'això. Saps què et vull dir? A més, som un territori molt de barbarisme, diem molts de barbarismes, no? Llavors és aquella por, a vegades penso, en directe en soltaré algun, que no passa res, no és un drama, però no ho hem de fer. Claro. Però no, bueno, de moment encara mantinc aquest equilibri, si es pot dir equilibri. De... Molt bé. Sí. I el tema de la fama, perquè clar, tu saps que la tele... No, això passa... No, això i no passa... hi ha molta gent de dir, ai, me sones, tu surtes a la tele... Sí, però jo crec que això passa molt amb presentadors de programes o de TN. Sí, bueno, sí que em passa. Per exemple, que passi al poble, jo al poble he saludat tothom tota la vida, sortir a la tele o no. Vull dir, que als pobles això passa. Però es fa gràcia, no? A la cala es fa gràcia que tinguin una periodista. Sí, suposo que sí, perquè a mi me'n faria, però... Jo sempre els dic algun dia, ai, estàs treballant molt? Dic, no, jo no treballo molt, jo treballo lo normal. Lo que passa que pràcticament tot el que faig m'ho veieu. Però no pensis. Bueno, la tele té això, saps? Bueno, hi ha alguna cosa dolenta a ti, la tele? Segur que en ti, però jo disfruto molt. Sí que en ti, clar que sí. Tot té coses bones i dolentes. Jo disfruto molt. Home, el que m'ha xocat molt, Fàtima, és això, no? De dir que en cap moment pensaves arribar a la tele perquè no sabies ni on t'havies de presentar el currículum i de cap i volta portes, pues, això, quasi 18 anys. Va, posem-ho entre 15 i 18 que ja estàs arribant. I no canviaria, Bueno, mai se pot dir, Però no, no canviaria, m'agrada. També treballem amb equip i això és molt xulo. Jo faig molt... Fem molt equip amb un company, el Guillem Prieto, llavors ja amb la mirada ja ens entenem... És xulo, saps? He gravat això, podré dir esta frase, sí, perquè tinc esta imatge. No és tan solitari i això és molt més enriquidor. I també, bueno, ja en els moments de dificultat és molt més fàcil, saps? Tindre algú al costat. Vull dir que sí, deu tindre alguna cosa dolent, però jo no ho noto. Però que encara parles en passió, que és el bonic. Continuar-se enamorant cada dia de la vida i en aquest cas també de la professió, perquè al final la feina és on te passen més hores, per tant, ja està bé. Fàtima, un plaer que mos hagués dit que sí, això de dir, vindre, de què parlarem, no? Parlem una mica de tot, sempre ho fem així. Només volíem una conversa una mica més propera, Looking back. Whoa, whoa, never, never gonna run away now. Whoa, whoa, never, I'm never gonna miss a day. Whoa, whoa, never, I'm looking trouble face to face now, face now, face now, and learn to call my name again. Whoa, whoa, never, I'm never gonna run away now. Whoa, whoa, never, I'm never gonna miss a day. Whoa, whoa, never, I'm looking trouble face to face now, face now, face now, I learn to call my name again. It was a time I let the rain fall down. I never dealt with what I left behind, the pain and hurt, the guilt and loving with me. It was a time I watched the trains go by. I never took the chance to go and find the things I want, the things I need. Ooh, the fear still with me. Whoa, whoa, never, I'm never gonna run away. Whoa, whoa, never, I'm never gonna miss a day. Whoa, whoa, never, looking trouble face to face now, face now, face now, I learn to call my name again. It was a time I lived a
outside the wall. With no hope to spare, my days alone, the pain and heart, the guilt and worry. With me, it was a time I'd rather be a harvester. The noise inside, it wouldn't let me know the things I want, the things I need. Fear still with me. Whoa, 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 never. I'm never gonna run away. Whoa, whoa, never. I'm never gonna miss a day. Whoa, whoa, never. I'm looking trouble face to face now, face now, face now. I'll have to call my name again. Never gonna run away. Whoa, whoa, never. I'm never gonna miss a day. Whoa, whoa, never. I'm looking trouble face to face now, face now, face now. I'm going to call my name. Aquesta cançó és una cançó del primer disc que es diu I surt el sol. És una cançó d'amor. Dir-te que avui t'estimo, per dir-te que sóc a tu. I em surten històries per fer-te plorar, per riure, per veure brillar els teus. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, surt el sol. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, mai més sol. Les pors, les ombres, i cauen els nostres murs. Més profund de l'altre, més prop d'escalar muntanyes, més prop del món si estem junts. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, surt el sol. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, mai més sol. De vides que no hem viscut,
deixant les ferides, deixant culpes i mentides, enganxa amb els que hem crescut. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, surt el sol. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, mai més sol. Que m'estimes, m'ho dius cada nit al vespre, m'ho dius quan el dia és lluny. M'abraces amb força i em fas un somriure al veure com m'he acostumbrat a tu. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, surt el sol. Vine amb mi, vinc amb tu, vine amb mi, mai més sol.